Hola, benvingut. Sóc en Xavier Segovia des de Ràdio Catalunya Universal i si ets oient dels programes de Ràdio Hadrian, a continuació podràs disfrutar d'un dels col·loquis que se fa cada tercer dimecres de mes en un lloc de Barcelona. Si t'agradaria anar-hi personalment, que sàpiguis que a la seva pàgina, al dreti68.cat/Ràdio Hadrian, allí trobaràs un formulari on puguis inscriure i t'informaran del lloc on se farà el proper. Molt bé, sense més preàmbuls, us deixo amb el col·loqui. Bon dia tot el dia. No? Ara ja, bon vespre. I benvingudes, benvinguts, perquè avui reprenem les sessions del tercer dimecres de cada mes de trobada amb els oients de Ràdio Hadrian. Hi havia hagut una pausa de 2 o 3 mesos, no sé, o 4 fins i tot, amb el canvi de local, etc. Però ara tornem a reprendre. Jo havia estat aquí, eh? Sí, en una sessió d'aquestes. Sí, sí. Però sí. No, no. Però és igual. Jo crec que el juliol. Corregeixo, ja està. Doncs el juliol va haver-hi. Per això se'n recorda, no? Per el que va prendre aquell dia, sinó perquè la vaig... Està molt bé, està molt bé. Molt bé, i com cada vegada que hi ha aquestes trobades, doncs el David ens farà una presentació, les novetats, com està preparant els últims programes, el proper programa de Ràdio Hadrian, i després, doncs, preguntes aclariments. Bé, gràcies, com sempre, per acompanyar-nos, no només en aquest viatge, diguem, no en aquesta estació que és estar avui aquí, sinó en aquest viatge al·lucinant que és fer la independència per la via catalana, com no estava previst que es pogués fer, d'acord? Com que hi ha hagut aquest impàs, sí que aprofito per comentar-vos que, igual que diuen que els japonesos fan vaga treballant més, doncs directe 68 fem vacances treballant més també. Hem tingut un agost que, bueno, vam estar al País Basc. Bueno, primer jo he iniciat un procés de canvi físic i psicològic per poder assumir la responsabilitat que tenim al pla. I que això va començar doncs, anant a l'escola, un lloc molt recomanable per recuperar-se, jo diria, física i mentalment. Mentalment no vol dir que estigui boig, que això seria obrir la caixa de Pandora. Però sí que va ser un primer pas molt interessant, però ja vam poder recuperar alguns contactes de directe 68 de la resistència basca, que, com ja sabeu, són contactes que tenen un relat igual de raro que el nostre per Catalunya, ells pel País Basc. És a dir, que persones que aquí tenim identificades com si haguessis de pensar en un independentista del País Basc, és Otegi, doncs allà et diuen que Otegi no treballa per la independència i que si no l'haguessin posat a la presó, els que l'haguessin currat haguessin sigut els indepes, d'acord? Per tant, va ser molt ple, va ser enamorar-se del País Basc, aprendre 30 o 40 paraules de les seves ciutats, del seu verd, no tant de les seves distàncies, que són una mica més llargues que les nostres, et diuen, no, és aquí al costat, i sí. Però un viatge ple, en tots sentits, magnífic. Dos curves. Això venia precedit de la conferència que vam fer al Col·legi de Periodistes amb el Jordi Bilbeny, amb el Ramon Carné, amb el Lluís, amb el Ramon Vallès, amb el Jordi Gispert, que és el coescriptor del llibre La traïció a la independència que presentem el dia 1. I avui estic una mica... Perquè moltes coses molt importants en la meva vida passen al mateix temps. A vegades sembla que no ho pots pair tota l'hora, no? Però res, un viatge magnífic, la conferència magnífica, però a vegades hi ha conferències que més important que del que va la conferència és que els que estarien obligats moralment a venir no hi vinguin, no? Que tu facis una conferència al Col·legi de Periodistes de Catalunya sobre la llibertat d'expressió i el dret a la informació i estigui ple a la sala i estiguin moltes persones que no poden entrar i no hi hagi un sol mitjà de comunicació acreditat a dintre del seu col·legi per parlar del seu tema, o és que ho tenim tan ben resolt, que és el país on hi ha més llibertat d'expressió i més dret a la informació que no cal ni anar-hi, o vol dir que ja no cal ni intentar-ho perquè és batalla perduda. Em temo més que ells consideren que és la sala. Però una conferència que ha funcionat molt bé, amb intervencions brillants, i per tant, bé, una feina important feta a l'estiu. A l'agost també vam tenir el privilegi de que ens convidessin a Montblanc, a l'Institut Nova Història, doncs, vam poder participar en un col·loqui
i va ser important perquè és el primer cop que no s'han pogut amagar els processistes de nosaltres. És a dir, hi ha coses a vegades. Una de les coses més difícils de fer és veure que estàs fent història en temps real, no? És a dir, que estem fent nosaltres. És a dir, és segur que d'aquí 20 o 30 anys diran que tenim raó. Perquè ja sabeu que no es pot enganyar a tothom sempre. Pots enganyar a tothom durant un temps curt o alguna persona tot el temps. Però no pots enganyar a tothom tota la vida. És a dir, aquí el que és difícil és que no podem esperar. Nosaltres no fem això perquè ens donin un copet a l'esquena i ens diguin que teníem raó. Nosaltres fem això per canviar la història de Catalunya i per recuperar la llibertat. Però coses petites com anar a Montblanc i en presència d'una persona notòria del procés, com és l'alcalde de Montblanc, que és una persona destacada del procés i a part financia, encara que sigui poc, pel que es mereix l'Institut Nova Història, i que les intervencions del públic siguin en la línia de directe 68 i que ens aplaudeixin molt més a nosaltres que al seu alcalde, i que a sobre, quan l'alcalde fa un intent, jo diria patètic, d'arrencar un aplaudiment fent servir el comodí dels presos i els exiliats, i si l'aplaudeixen, doncs vol dir que ens tenen por, perquè clar, ells no tenen la intenció mai de que coincideixi un independentista de directe 68 amb un processista, perquè clar, és com... És que no hi ha color, no? Per tant, ens va servir també per conèixer persones molt interessants i per adonar-nos que les coses a vegades volem saber massa fi com passaran, no? I jo estic segur que serem independents, però estic també gairebé segur que el desencadenant potser no hi haurem pensat. A vegades passa molt, això estàs vigilant que no, el forat no entri per aquí i t'entra per on no mires, no? Hi pot haver una persona que reconeixerà que ens ha enganyat o que acceptarà que ens han enganyat o hi haurà gent que començarà a cremar carnets de partits o amb el documental la farem grossa o amb el llibre i tal. És a dir, no... Ens hem d'enorgullir que estem fent un camí que és la via catalana, que no l'ha fet cap poble al món, desmuntant un projecte que era impossible desmuntar. Això és incompatible amb conèixer detalladament cada pas del camí. Tu no pots ser al mateix temps un aventurer i el millor buròcrata. Perdó, que agafo termes per resumir-ho molt. Jo ho sento. Jo sóc aventurer i no, aleshores no coneixo exactament el detall, però és que tampoc els necessito, perquè si per començar aquest viatge hagués hagut de conèixer exactament totes les estacions del camí, doncs no ens hi hauríem posat. Per tant, tot això per dir que Montblanc va anar molt bé també. Hem seguit fent tots els programes de Radio Adrian, perquè encara que convindria descansar, jo penso que el fet que ja m'estic posant més bé em permet assumir més càrrega de feina de la que portava abans. I una cosa important també, que ho serà més quan trencarem la censura, és un vídeo lamentable del Marcel Mauri d'Òmnium Cultural, que, ostres, el anem a veure un dilluns a la plaça Virrei Amat per renyar-lo perquè no ens havien ajudat gens quan la vaga de fam i es queda sec com un pal, i el Xavier Segovia, que ens està escoltant i que ha fet un cartell magnífic i moltes coses més, al cap de dos dies va a Lleida i li pregunta que quan pensen fer alguna cosa respecte a la vaga de fam represaliada i li diu que no li consta. Que estem pensant que hi ha països on hi ha presidents que per ser agafats enganyant dimiteixen, eh? Però és que a més estem parlant d'una persona que s'omple la boca tot el dia de dignitat i de presos polítics i que ha comès una gran indignitat davant d'un pres polític. Però és que a més aquest Marcel Mauri, a part de ser la cara visible ara d'Òmnium, resulta que és catedràtic d'ètica periodística a la Universitat Pompeu Fabra. Si el catedràtic de l'ètica periodística és algú capaç de mentir fefaentment i està gravat, doncs, com diu el Lluís, estem dempeus però molt degenerats, no? Perquè, en principi, un catedràtic d'ètica periodística hauria de marcar el límit màxim de la nació, no? Doncs, si aquest ja n'hi ha per córrer, doncs imaginem que es pot demanar. Però un gran vídeo del Xavi, de Ràdio Catalunya Universal, que un dels projectes d'aquesta temporada que comencem ara és que Ràdio Catalunya Universal sigui potenciada. Per tant, això molt interessant. Doncs, tots els programes que hem fet i també durant el mes d'agost, gràcies a una doble intervenció amb el Miguel Celades, primer vam fer una entrevista que va servir per actualitzar. Ell sempre diu que jo li he trencat els esquemes, ell va dir que jo l'havia tornat boig, jo vaig dir en públic que no assumia tal responsabilitat, que penso que hem d'haver sigut entre diverses persones per fer una cosa tan ben feta,
però bé, va servir per fer una entrevista que ens ha vist molta gent també, i després vam fer un cara a cara que vaig tenir sort, perquè normalment amb aquesta persona seria un cara a casc, perquè és una persona que va a manifestacions amb un casc de templer i tal, vull dir que poder fer un cara a cara ja és un primer guany que vam tenir, amb una persona que és president d'una cosa que és el Frente Nacional Identitario, i que jo em vaig haver d'aguantar molt perquè realment era un complicat. Encara he hagut d'aclarir la meva cosina, perquè quan el Miguel, que és liberal en l'ús del terme amigos, diu aquí hi ha dos amigos, la meva cosina es pensava que jo era amic de l'altre. I encara ja no em mira igual que abans de veure el vídeo. D'acord? Però ens va servir per agafar rodatge, per demostrar que no tenim por a ningú. A part de tot, era, ja sabeu, això tan ranci, tan echale huevos, aquesta cosa que se carrega molt, però jo diria que l'únic que l'està agafat amb renuncios és ell, que hi ha un parell de vegades que no s'atreveix a dir el que pensa per por que li passin coses. No? És a dir, que penso que no està malament tampoc, que nosaltres està molt bé, que som dialogants i no tirem papers i tal, però no està malament tampoc que quan tens la cara més brutal i violenta del nacionalisme espanyol que sàpiguen que no ens arrugarem. Penso que això no molesta. Perquè no tirant papers tampoc no ens sortirem. Ells han de saber que hi ha algú que està plantat aquí i que ens defensarem. Això ens ha anat bé. Hi ha una possibilitat que fem també un cara a cara amb el Cotarelo i és possible també amb Pedro Varela, que en principi haurien de ser com trincants, diguem, amb una mica més de nivell. També vam estar a Pandora de Buscadores, també parlant, perquè una de les coses que hi ha hagut aquí és que el famós Rubén aquest que està en totes les salses, que és un individu que havia dit que publicaria unes imatges i unes coses de Ciudadanos, que seria la fi de Ciudadanos, i després amb una carta plena de faltes d'ortografia escrita en castellà va dir que la Generalitat li havia suplicat que no ho fes. Doncs ara resulta que aquest, copiant tot el missatge de Directe 68, de que tots treballen per Espanya i que el pla és fer un referèndum que es perdi, va tenir desfaixatesa de dir que ocuparia militarment el Parlament. Bueno, amb 600 peroners armats o una cosa així, que va dir que tenia. No? Per tant, a l'agost va servir pel que volíem. I, ostres, realment també és la mostra de que quan vols, encara que siguis petit avui encara, quan vols fer les coses, les fas de determinada manera. Nosaltres tenim els recursos que tenim, però teníem clar que el nostre dia fort és l'1 d'octubre. I teníem clar que per fer bé l'1 d'octubre havíem de fer l'11 de setembre. I teníem clar que per fer bé l'11 de setembre no podíem fer vacances i no fer la ràdio i no fer aquestes coses que hem fet. I ho hem fet per què? Perquè és la nostra pàtria, perquè fa 300 anys que estem amb això i perquè tenim la millor oportunitat de ser lliures que mai tindrem. I aleshores ni hi ha vacances ni hi ha res més, d'acord? Per tant, amb això hem arribat a la diada i una diada que ha estat increïble. Començant ja el dia 10, tenir la sort que companys nostres van posar pancartes de màxima visibilitat a Plaça Espanya i a la Gran Via. I després, també una cosa, jo penso, a vegades ens fixem molt en les dificultats i en lo negatiu de les coses, i jo, malgrat el que diuen, em considero molt positiu. El que passa és que, com era prou, em sembla que deia que no s'ha de pondre un pessimista, un optimista desinformat, amb un... Llavors, nosaltres sabem que ens han enganyat, i el que penso que ens fa essencialment diferent és que això no ens espanta. La magnitud de la tasca, que és pujar a l'Everest d'esquenes i amb 7 milions de persones al clatell, no ens ha espantat. Va? Aleshores, de vegades, les coses, quan aguantes, estan molt bé. Perquè la pluja ens va ajudar. Per endur-se tota aquesta gent hauria de ploure molt més del que va ploure aquests dies. Però això ja va servir per espantar la gent que pugui estar ni fun ni fa, i al fossar de les Moreres, qui hi havia sota la pluja? Doncs els que cobren molt per trair-nos, hi havia el govern, 15 o 20 persones i hi havia molta gent dels nostres. Que és una cosa que amb un escenari radiant i més llesgruquista, la nostra proporció s'hagués alterat. Això ja va permetre que pogués apretar el Damià Calvet quan va arribar a conseller de Generalitat per dir, ei, Damià, ens coneixem de la FENEC. I bueno, ja va quedar groc quan li vaig explicar allò de la vaga de fam, la repressió, etc. Ja va quedar una mica estressat. Sortint d'això, quan vam fer l'ofrena, algunes fonts diuen que un CDR de Vilassar va treure una pancarta de polítics traïdors, Mossos repressors, i algunes persones espontàniament dels nostres van desplegar la pancarta i també van dir traïdors.
que és el que són, ara que no ens escolta ningú. I això va comportar que un follonero espanyolista que es diu Kake Minuesa vingués a fer el que fan sempre, que és o fan servir gent que treballa per ells o fan servir gent que són friquis independentistes per desprestigiar-los. Però va estar bé, però jo ja li vaig anticipar que la nostra pel·lícula no la podrien aguantar els oïdes delicats dels seus televidents, jo ja vaig anticipar que segur que no sortiria. Tant és així que l'endemà em va tornar a entrevistar, i mira que són curioses les coses, eh? De mig milió de 600.000 o 6.000 milions de persones que hi havia allà, em van ensopegar un altre cop al cac aquest. I em diu que no, jo l'he editat i l'he cortat tot, però no me l'han emitido. Cosa que és curiosa, perquè jo la vaig anticipar que no es publicaria, i és que és molt senzill. Les televisions ni espanyoles ni catalanes no treuen independentistes. Perquè seria obrir una oportunitat de que la veritat arribi a la gent. Si les coses que diem de moment en petit comitè estiguessin a TV3, l'endemà s'apujaria el pa. Per tant, vam anticipar a sortir. Però ell va sentir coses com que Ventanàs i Puigdemont, els quals ell ha entrevistat i sí que han sortit, perquè Ventanàs com Puigdemont, cada un al seu nivell, sí que estan dintre del guió, doncs aquests sí que han sortit. I les cares que anava posant estan molt bé. Però aquí la intel·ligència i la rapidesa del Xavi ha fet que nosaltres sí que el vam filmar amb ell. És a dir, que nosaltres sí que ho hem emès, i penso que és un document periodístic molt interessant poder veure com una televisió espanyola, quan no pot ridiculitzar l'independentisme, no ho emet. He de dir que el dia següent va ser pitjor, perquè em para i va intentar que jo digués que no eren presos polítics i que si, bueno, és que si fierais la independència, dic, no, perdona, cuando haremos la independència, ¿vale? Diu, ara la independència, dic, no. Diu, com que no? Dic, no. Hi haurà persones que, quan hagin vist com ens han enganyat, n'hi haurà alguns que voldran exercir violència contra els que ens han enganyat. Però dic, però un poble que està enorgullet de sortir 2 milions de persones al carrer i no hi hagi ni un paper terra, hi haurà molta gent que farà d'escuts humans. Dic, però a més, mira, si amb el que m'han fet a mi, que m'han volgut rebentar la vida, no tinc cap odi ni cap ressentiment contra la gent que ho ha fet, doncs em penso que serem capaços de liderar. Amb aquest exemple no hauria de passar res. En aquest moment diu, corta, que s'està alargando mucho esto. I van fotre el camp. Val? Per tant, una mostra més de que quan estem ferms no hi ha qui ens doni. D'acord? En aquell moment va passar una persona que va dir, directe 68, l'única opció independentista. I aleshores ell diu, mira, almenys hi ha uno. Dic, no, aquest no el coneixo, vol dir que hi ha molta gent que ens estima que no coneixem. Després hem averiguat que el Xavi el coneix. O sigui que no és una... Podia semblar que era un d'ells que era per fer la brometa aquesta del, mira, almenys hi ha uno, no? Total, que vam començar a trencar la censura perquè Crònica Global, diari pamflet espanyol, ens va sortir a atacar per temes de SIDA, de Catalunya, de tot el que van trobar, però com que són mandrosos van agafar el vídeo del micromecenatge de la mentida que fa venir ganes de votar-nos, el Lluís molt dignament allà, el Ramon Trajat i jo de l'any 2014, que ja hi tornarem a estar però encara no hi som, i això. Una persona que és tertuliana RAC1, però ja dient el nom i parlant del partit. Els qui no ho heu viscut des del principi, no podeu imaginar el gran que és, que coses que no hem aconseguit, diguem, amb més patiment i més coses, que anar un dia a un lloc i aguantar la pluja i dir 2 coses, ja et treguin. Val? És un pas que pot semblar petit, però és molt gran. Però també una persona notòria a Catalunya relativament, com és Quico Sallés, va haver de fer un article també parlant de nosaltres al Digital al Món. Parlant que si eren pocs, si no sé què, i del David Reventor. Minoritari. Sí, sí. Sí, minoritari, no tant, perquè pobra, hi va haver una senyora que va dir Torra, estem amb tu, i ningú la va acompanyar, és a dir, que fins i tot el plural de l'estem no tocava, seria estic amb tu, no? Sí que hi havia de més minoritaris de grup. Els que estimaven el govern eren més minoritaris que nosaltres. Total, el tema és que el Quico Sallés té bastanta barra, perquè el Quico Sallés, jo m'haig entrevistat 2 vegades amb ell a finals del 2015 i principis del 2016, ell em va confirmar que Anarquia i Elisenda Parusia són bitxos rarets, no el següent, i aquesta persona que té a Catalunya, el dia que fem el llibre dels rècords Guinness catalans, estarà bé la cosa. Hi ha coses que només passen a Catalunya.
Si a Catalunya és un lloc que tu guanyes un plebiscit i hi ha un tio dels teus que et surt a dir que no l'hem guanyat. Seria, això se'n diu fer un Antonio Baños. Val? Que això ja ha passat. I després tenim un lloc on hi ha periodistes que es dediquen a intentar evitar les notícies. Com si fossin bombers evitant focs, tindríem periodistes evitant notícies. Aleshores, quan aquí Cusallés el truco el dia abans de posar-me en vaga de fam el 2016, no una persona que som íntims, una persona que ens hem vist dos estones, intenta de totes les maneres, psicològicament, dir-me que no la faci la vaga de fam. Home, a mi això sol em sembla molt indicatiu, no? Un periodista intentant aturar una notícia que a part et dona l'exclusiva. O sigui, ja seria el sumo. Home, si encara jo fos una persona que va saltar d'un pont, dius, mira, però no ho sé, la majoria diríem, posa't aquesta banda, que surt millor la foto. I no només això, perquè quan comença la vaga de fam, ell ni tan sols ve i em va dir que em va enviar un parell de nois, però aquí va tenir mala sort també. Perquè el segon dia de vaga de fam ens plantem davant del Parlament i resulta que està el Quico Sallés. Bueno, la cara que va fer quan em va veure, us la podeu imaginar. I em diu, ara quan surti et faré una entrevista. El que vaig tenir és sort, perquè si no m'aparto m'atropella amb la moto, no ens va saludar ni a la Dèlia ni a mi ni a res. Val? Aquesta persona després l'he vist amb una perruca que sembla el pallasso de mi color a preguntes freqüents, crec. I sobre la pregunta següent, és a dir, plat a taula. També això és una característica a Catalunya, que és els que em donen l'esquena o me la fan grossa són promocionats, és una peculiaritat. Quan jo he explicat a Vicent Sanchís el que m'havia passat al psiquiàtric, el van fer director de TV3. Quan li demanem ajuda a David Bassa perquè ens ajudi a demostrar que l'Anna Arquer i el Fabià Rubio són espies espanyols, no ens contesta mai més i el fan cap d'informatius de TV3. Quan aquí Cusallés et promet, com va fer a mi, que escamparia la meva història amb els seus 30.000 contactes de Twitter i no ho fa, el treuen a preguntes freqüents i així anar sumant. Ho dic perquè si teniu algú que necessita una promoció o alguna cosa, que quedi amb nosaltres, ens ignori, que ho té fet. D'acord? Doncs això va ser el 10. Això va ser rematat perquè el Xavi i altres dels nostres els hi van donar un fulletó al Roger Torrent, que es veu que encara ho està païnt, que s'ho va començar a passar als companys de taula i es veu que les cares que posaven eren bones, a part de dir que estàvem així, no? Però algun efecte potser va tenir, perquè dos dies després feia declaracions dient que els independentistes havien de fer autocrítica. Trobo que està bé, oi? Que és una cosa que seria heterocrítica, però nosaltres som independentistes criticant espanyolistes, eh? Però algun efecte devia tenir. Això va ser el 10. I el dia 11, una vegada més el que hem dit, una ofrena molt emotiva, gent reconeixent-nos al carrer i dient que gràcies per la feina que fem amb Radio Adrian i per la feina que fem en directe 68, fent-se algunes fotos amb nosaltres. Molta gent a l'ofrena. Uns 30-35.000 fulletons entregats en mà. Moltíssimes enganxines. I les pancartes que van aguantar tot el dia van permetre... Bueno, el dia abans ja vam sortir cada mitja hora al 324, però de resultes de la diada, una sensació d'haver parlat amb moltíssima gent i explicar-los que esperin amb alegria l'1 d'octubre, perquè el nostre missatge és l'1 d'octubre el poble de Catalunya recupera la iniciativa, que els darrers anys han portat els polítics, traïdors, i per això ens ha anat així. No? Això va acabar també, i a vegades quan comentem el show de Truman, ara sembla que el Truman hagi canviat de barri, no? Perquè suposo que haureu vist també un vídeo fet pel Xavier, on hi ha una persona que vindria a ser el resum del processisme ja més, en català no es deu dir recalcitrant, però més aferrissat. Diu, sí, he vingut amb molta il·lusió i si cal l'any vinent també vindré. Si no, els que venen darrere, dic, una cosa que hauria de ser un tema de rauxa i conjuntural, hem convertit la reivindicació en estructural, ja és intergeneracional. Ja? És a dir, no, bueno, si no el meu fill, el net, o si no, el qui sigui. No? El més bo és que quan diu els que vinguin darrere, doncs darrere el que hi ha és una pancarta directa 68 que havíem penjat el dia abans i que quan fas un zoom, doncs haver pogut entrar a TV3 així està molt bé, no? Tot això per dir que ha arribat el moment que us poseu la samarreta, ja sigui metafòricament o ja sigui físicament, de directe 68, perquè la part més difícil, la part de solitud, la part de risc per la vida, la part de que et diguin boig a tot arreu, això ha passat. No vol dir que encara no quedi molta feina per fer, però la part més difícil ha passat.
Però ara, encara que no sigui la més difícil, és la definitiva. I necessitem tots els braços i tots els cervells per reixir amb això que ara hem obert l'escletxa. I això es referma el dia 1 d'octubre, que ha de ser el dia en què les coses han de canviar per sempre més en aquest país. És un orgull per mi, i per això dic que estic una mica feint-ho tot, perquè ara només em venen coses bones i jo diria que el cervell diu no vull dormir perquè... Si m'adormo i quan em desperto ja no va igual, què serà, no? Per tant, un documental que ens ha costat 3 anys de fer, del qual tinc l'orgull de ser co-guionista, que és un documental que per mi és irrefutable. És un documental que desmunta en 18 minuts el que va ser l'estafa al poble d'Escòcia, donant noms de gent que es mor de maneres rares, mesures de protecció que has de prendre, que ho sap un estudiant de primer de polítiques i resulta que l'Àlex Salmond no ho sap, la col·lecció de desgavells del referèndum escocès fa que dir-li al poble de Catalunya que ha de fer com a Escòcia és directament traïció i genocidi. Val? Genocidi és perquè impedeix que recuperem la llibertat i es anem a matar la nació a poc a poc. I, home, és aprofitar-se de la ignorància de tots. Val? I, per tant, quan fas aquells 18 minuts que desmunten peça per peça el que va passar a Escòcia, jo espero que hi haurà gent que els insultarà, no ho demano, però puc preveure, perquè ha passat algun lloc, que quan estàs veient com van enredar el poble d'Escòcia, que hauria de ser independent ja des del 2014, i ara amb tot prou feines volen fer un segon referèndum, clar, quan treus Puigdemont rient, dient que anem de prendre molt d'Escòcia, perquè el que convé és un referèndum com a Escòcia, i el Junqueras també, i el Rufián i el Tardà també, i l'Anna Gabriel també, home, és per estar emprenyats. És el primer cop que ho veus, és a dir, a vegades per nosaltres ja dius, no, m'agradaria veure com ho veu algú que ho veu de fora, no? Nosaltres ho tenim paït. Però tu entres en una sala dient-te que tant de bo fem un referèndum com a Escòcia i et donen 12 punyalades al que va ser a Escòcia i després et treuen aquests que amb els nostres diners diuen que s'exilia, no estan presos i tal, és un primer impacte. I per mi ja, com a peça sola, ja correria. Però ho hem hagut de construir progressivament perquè... Un problema que jo he descobert que tinc i tenim molts dels humans és pensar que tothom és com nosaltres. No entro a dir si millors ni pitjors, no és un concepte d'arrogància, però té a veure que les persones ens acostumem a envoltar d'aquells que ens agraden i aleshores perdem una mica la noció del que és el món. Però la majoria de persones no volen saber la veritat. Quan és una veritat que serà dura i a part els obligarà a fer coses, perquè ara... La veritat és que és molt barat el preu disposat a pagar. Anar a pasturar un cop a l'any i portar un llaç aquí i tenir una pancarta al balcó, home, si ho comparem amb el preu de 1714, s'ha devaluat molt, no? Ser patriota. Per tant, clar, no tothom vol saber la veritat. I per tant, hem de trobar les maneres de que la veritat els agradi, malgrat que ells no s'hi posin. No? I a la segona part, hem fet un esforç d'incorporar coses que normalment les persones les hem d'anar buscant amb molta feina a internet i trobar una cosa per aquí i una cosa per allà, i ens hem dedicat a sistematitzar-ho i a introduir temes com explicar que la teoria de la conspiració és una conspiració i que hi ha un document amb número i amb data on la CIA s'inventa el concepte de teoria de la conspiració per tapar la boca a la gent que sap que el de Kennedy no és una bala que va rebotant com s'ho fes pinball, sinó que són diversos tiradors i segurament el remata el joc. No? O explicar el de la granota bullida, que per mi és un exemple claríssim del que ens han fet. Quan estàvem el 2013 i pensàvem que estàvem a setmanes de la independència fent la cadena humana, haguéssim acceptat que 6 anys després ens diguessin que s'ha de pactar amb el PSC, un PSC que no ho coneixíem tant com el coneixem ara. Que no ho haguéssim acceptat. Però clar, han passat 6 anys al mig. Quants graus pots anar movent en 6 anys, que són 2.000 dies? És que en fer una dècima de grau cada dia li fots 200 graus aquí, eh? Per tant, és molt important aquesta feina de treure l'entrellat. Per mi, bestial, les imatges de l'experiment de Solomon Asch, on en un estudi universitari, 4 universitaris menteixen flagrantment sobre quina és la resposta correcta a 3 ratlles, i veus un individu que el primer cop es manté fort en dir la veritat, però el segon cop, per no anar contra 4 persones que diuen una mentida, ell menteix a si mateix. Val? Com he dit altres vegades, si això és veritat, si ens deixem influir per 4 desconeguts que no tenen cap incidència sobre nosaltres, en un tema evident de comparar ratlles,
què no serà quan és un tema polític que la majoria no en sabem i que els quatre que tenim al davant i ens empenyen són l'ANC, Òmnium, PDeCAT, Esquerra i les CUP. No podem demanar a una persona individual que tingui els nassos d'anar contra tot allò que estima i respecta. Ho podem esperar dels líders naturals. Per això nosaltres, malgrat el que ens han dit, i el programa és avorrit, o sigui, no hi ha anuncis i no hi ha musiqueta, nosaltres hem mantingut la línia en aquest programa Red i Vedrem, perquè és un programa que no és per tots els públics. És un programa que va adreçat a trobar els líders naturals de la nació, que són els que són capaços d'anar contra el que diu TV3, el que diuen els partits, perquè si no, no ens en surtin. Per tant, aquestes i una altra sèrie de coses serveixen per introduir el que és en si mateix el motiu del documental, que és demostrar com el procés ha estat una estratègia espanyola per matar la independència i que sembli un accident. Però per poder arribar a aquesta tercera part, i aquí tots n'hem hagut d'aprendre, perquè estem fent una cosa que no hi ha manual. Per això, és una cosa impossible. Diu, no, com es fa l'impossible? Escolti, no li dic que és impossible. No hi ha manual per fer-ho. I vam fer un teaser que estava molt ben fet, però estava tan ben fet que ja no calia veure un documental. Les paraules no són meves, són d'en Josep Pàmia, que va venir a la presentació del... Bueno, va venir una presentació nostra a Lleida Ciutat i al final vam passar el teaser. I la seva frase, encara que el Lluís diu que sóc molt ràpid, no sempre és el cas, va trigar un temps a... Si la frase ja no caldria fer el documental, que pot ser interpretada molt positiu d'estar, però no és la que buscàvem. Perquè un documental que l'hem construït, diguem, alquímicament, de primer fer Escòcia, que no fa pupa, després parlar de coses generals que no te la veus venir, després dius, ostres, si això és el que passa a Catalunya, això no està igual d'alquimistament construït quan fas un teaser que en 5 minuts ho hagi d'explicar tot. Per això hem fet un tràiler que és més sobre els conceptes de com han anat inventant paraules, que si el procés és això i tal i qual, i que ho deixi més obert. I diria que és una, diguem, incorrecció que hem fet, que hem sabut corregir. I al final, doncs, la veritat és la que és. Com s'haurien fet les coses si hi hagués independència i poder desmuntar d'on ve Junqueras, d'on ve Puigdemont, d'on ve Ada Colau, què són les CUP, com s'haurien de fer les coses i com s'han fet. I animar el poble de Catalunya a recuperar la iniciativa i a fer les coses nosaltres. Un documental que, com imagineu, no només no és que no tingui subvencions, és que per passar-ho el que tenim és por de que facin caure els servidors i, per tant, demanar-vos a cada un dels que esteu aquí que us convertiu en un soldat cívic de Catalunya i que a mesura que el documental arribi de les més maneres possibles a tothom. Perquè amb el documental sol es podria guanyar, doncs, amb el punt actual que estem segurament. Per tant, demanar-vos això, que ens ajudeu, els que pugueu, que ens ho feu saber i us guardarem lloc per venir al Cinema Girona a les 8 de la tarda del dia 1 d'octubre. I els que no, que ens ajudeu a escampar-ho de totes les maneres. Hem arribat a un acord aquesta setmana per doblar-lo a l'anglès amb accent escocès i també té versió castellana feta per la mateixa veu que la fa en català, que és un doblador, em sembla, fins i tot de Clive Owen i tal, és a dir que... Tenim un documental fet per un director magnífic, que és l'Ignasi Pere Ferrer, que ha fet 7 pel·lícules i un munt de documentals, amb dobladors de nivell de pel·lícules de Hollywood, suposant que aquestes fossin les bones, però ja m'enteneu. I després suposa... A veure com ho explico. Resulta que hi ha gent que li agrada sentir tafanejos dels vestidors de futbol, que en realitat no és l'important, o que veuen tafanejos del Sálvame. Això no és que sigui nivell tafaneig, però sí que suposa la possibilitat d'entrar a una informació que ens ha costat 30 anys de temps i 6 anys de lluita molt dura, poder-hi arribar. Per tant, jo tinc la sensació de que potser potser no arribarem a tothom perquè sigui un líder notarial, però si arribem perquè són tafaners i ens hi fa algun servei, no estarà malament. I aleshores animar-vos a això, que col·laboreu. Agrair els que heu col·laborat amb el micromecenatge. Això per variar, perquè si fos fàcil no ens motivaria alguns dels que estem aquí, ens motiva només les coses molt difícils. Doncs, bé, el micromecenatge està controlat per persones properes a Esquerra Republicana. Quan devien veure el documental, els devien posar pèls no canes, sinó pèls verds, liles i dels colors que vulgueu. I aquí també vam aconseguir... A dret hi ha un concepte que és que proveixen que la cosa vagi pitjor. No? Si tu et contemplen una cosa i si només recorres tu, no pot ser que et caigui més pena, perquè seria una manera molt bèstia
de que la gent deixi de recórrer la provisió de la reformatio imperius, em sembla que diu. Doncs nosaltres vam tenir la reformatio imperius, perquè les coses anaven malament fins que vam anar un dia, vam parlar amb el director de Totsuma i des d'aquell dia van anar 5 vegades pitjor. Cosa que també no cal ser conspiracionista per pensar que té alguna relació, no?, entre una cosa i l'altra. Per tant, hem tingut persones capaces, no sé si jo si d'anar a la Lluna, suposant que sí va anar, però que persones molt habituades a fer transaccions a internet facin 12 intents seguits de fer l'aportació i no la puguin fer, ja us imagineu quin nivell de sabotatge estem parlant, no? Però com que alguns dels que estem aquí això ens posa, doncs ens n'hem sortit igual. Sí que hem obert una segona fase del micromecenatge per, si és possible, traduir-lo, doblar-lo a algunes llengües grans del món o podem fer promoció a les xarxes on sigui, doncs poder-ho fer. I també per donar l'oportunitat a aquells que pensen que no tenen la més mínima capacitat d'internet, veure que no era culpa d'ells, també penso que és una... que farem recuperar l'autoestima de la gent, d'acord? Per tant, el documental és una peça molt important. I cosa del que hem fet, i no és estrictament Radio Adrian, però ja sabeu que aquí ens posem, semblant de l'ANC perquè tenim samarretes diferents, no? Doncs també hem estat fent el llibre, un honor, amb el Jordi Gispert, que és una persona que jo diria ha fet una evolució, però ja ho dirà ell a l'U, que després d'haver el documental és programa doble, perquè després presentarem breument el llibre, és a dir que home, jo penso que és un dia que ho recordarem 100 anys. Perquè el llibre, que encara tindrà un retoc, perquè per poder-lo entrar l'1 d'octubre, doncs encara ens agradaria repassar-lo més, però un llibre que parla a fons del meu ingrés psiquiàtric i del que va ser allò, i aprofito dir que aquí estem entre amics. Jo penso que la gent que em coneix, que passa temps amb mi, sap que jo no ho he vist des del ressentiment, ni que penseu que tinc tares, no, les tenia abans ja. La majoria em coneixeu des de després, això ja venia de sèrie, no? Però no hi ha ni ressentiment ni hi ha res d'això. Hi ha de que hem d'aprofitar l'oportunitat. I l'oportunitat de que en una suposada democràcia, que es queixa tot el dia, que els de Madrid no són democràcia, però aquí sí, una persona que fa una vegada fan per la independència se la pugui tancar criminalment a un psiquiàtric, torturar-la 62 dies, intentar destruir-la fins al punt d'induir-la al suïcidi, això és molt gros. Però quan això hi participen, o per acció o per omissió, gent com Puigdemont, Junqueras, Forcadell i tots aquests, perquè tots ho sabien, i alguns una mica més, perquè noms com el de l'Hisenda Pelosi s'han utilitzat per difamar-me amb anterioritat que jo trepitgés el psiquiàtric, doncs és una cosa que l'hem d'aprofitar. I algú diu, no, és que no, ho dius tu mateix. Dic, bueno, és que si em parlés TV3, no n'hauria de parlar jo. A mi, jo penso que la gent que coneix la psicologia humana pot imaginar que a mi hi ha coses que m'agraden molt més fer i parlar que parlar d'allò, però és que fins i tot en els moments més foscos, jo pensava que allò que estava passant ens havia de servir a tots. Perquè a mi no em van tancar per dir-me David Reventós. A mi em van tancar perquè volien tancar la independència. No m'ho van fer per com em dic o per el que m'adeixo o pel que peso. M'ho van fer perquè jo vull la independència i ells no. Per tant, jo crec tant en aquest poble, tant, com per haver aguantat el que no sé jo si hi ha molta gent que hagués aguantat, però jo dic moltes vegades dues coses. I deu haver algun error en la transmissió de pensament, perquè quan em torna que tinc un ego desmesurat, dic, no em deu sentir sempre. Jo sempre dic que sóc molt més mediocre que el Lluís i que altres persones d'aquesta sala, perquè jo no m'hagués posat en això si no fos per guanyar. Hi ha persones que valen molt més que jo, que són capaces de fer una lluita només perquè la seva honestedat els hi diu, no? Jo n'he fet alguna d'aquestes, també. Ara m'he fet gran, n'he fet 50 d'aquestes. I jo sóc una persona normal en circumstàncies excepcionals. És a dir, jo no considero que tingui un mèrit excepcional. Jo la decisió que havia de prendre és com si obres una porta i veus una persona que és el president del teu país assassinant nens. És un exemple, que sempre hi ha els que s'agafen els exemples. I llavors has de decidir en ràpid segon si allò que has vist et canviarà la vida perquè dedicaràs la resta de la teva vida en que allò se sàpiga, encara que t'ho costi tot, o si faràs veure que no ho has vist i que dia passa any empeny. I aquí tampoc tinc mèrit, perquè la meva natura no em permetria fer una altra cosa que intentar que això se sàpiga, no? Per tant, hem dedicat totes les hores que hem pogut, a Lluís en particular, amb dol, perquè
perquè exprimar-lo d'aquesta manera tal, també he de dir que per mi és un orgull fer un llibre que encara que no surti els crèdits, però és tan seu com nostre, i és una altra peça fonamental per parlar del que va passar realment amb la Muriel Casals, del que va passar a Escòcia, del que va passar als atemptats de la Rambla de Barcelona, del que ha passat amb les falses declaracions d'independència, de què és la Federació Nacional d'Estudiants de Catalunya, d'on ha sortit tota aquesta gent, i d'explicar més o menys com Directe 68 farem la independència i també com no ho farem. I, per tant, penso que és un llibre que tothom hauria de tenir, perquè arribarà un dia que ho faran no són la meitat dels llibres que estan parasitant les llibreries de Catalunya, perquè són llibres que no expliquen res, que ens expliquen el bé que ho hem fet, però ho hem fet tan bé que no som independents. No? Doncs aquest, amb moltes menys planes, explica per què no som independents encara i com ho hem de fer per ser independents. Aquí ha sigut una cosa que ha generat... ens agradaria també veure com ho podem gestionar. Val? Això ens orienta a una tercera acció, que lamento dir-vos que tot i que sou els més propers encara no podem comentar, però nosaltres estem enfrontant-nos a un sistema que és hegemònic. I tenen els mitjans de comunicació de masses i tots els partits, i tenen Òmnium, i tenen, ho tenen... En principi ells pensàvem que nosaltres no podíem existir, d'acord? I llavors, aconseguir i fer quadrar, i aquí també, al final, a vegades t'equivoques, però si perseveres ho encertes. I vam retardar 20 dies a presentar el llibre, que tampoc hagués estat, però fer coincidir la data de l'1 d'octubre, on ho deia, em sembla, la Tere, que deia, no, fa molts anys l'1 d'octubre la data de Franco, i fa dos anys l'1 d'octubre és la data que ens van pagar, i ara l'1 d'octubre és el dia que recuperem la iniciativa, no? Poder presentar un documental que ens ha costat 3 anys, però que estarà traduït al castellà i a l'anglès, i que tornarem a fer un altre miracle i aconseguirem que es vegi als llocs. Fer coincidir amb un llibre que explica la versió molt diferent de la que ens han dit, és molt. Però aquí, ara que s'ha posat de moda això del tsunami independentista, que fa una mica de pena, perquè més aviat sembla que algú... Democràtic, sí, perdó. Sí, que a part diu, bueno, això, sí. Però un tsunami que està molt bé, no? Jo ja ho vaig dir al meu Facebook. Deu ser el mateix brillant que va dir que ens posàvem a Waterloo perquè tothom se n'ha fotit de nosaltres, perquè una cosa que està... La mitja d'edat del procés, que està bastant envellida, dius, què és un tsunami? Diu, la meitat no ho saben i la meitat saben que és una desgràcia natural que mata molta gent, no? És a dir, és el pitjor nom que... Diu, i aquest nom què genera? Diu, no, des del desconeixement fins al pànic. Són les dues reaccions que pot obtenir, no? Per tant, contra aquest tsunami democràtic hi ha la tormenta perfecta independentista. Recordo una pel·lícula que ara, com hem d'ampliar, com que sempre fem Matrix i el show de Truman, ara incorporarem la tormenta perfecta, és una pel·lícula d'uns pescadors que s'arrisquen i els venen 3 tifons de 3 llocs. No? Doncs nosaltres pensem que una oportunitat com aquesta requereix, em sembla que en anglès és to go the extra mile, o no, si no ara no deixarem de remar fins a l'última línia, no? I, per tant, anunciar-vos que hi haurà una tercera acció que serà anunciada l'1 d'octubre i no abans, que és una acció que ha permès que jo hi hagi tancat entrevistes amb Nostra Televisió, amb Pandora i tornant al Cafè de l'Òpera el dia 10. I que, en principi, també a vegades hi ha coses que marquen el límit de les capacitats d'alguns equips, no? Si fent el documental i fent el llibre i fent aquesta tercera acció no som capaços de trencar la censura i no som capaços de tenir milions de persones al darrere, doncs potser és que la degradació de la que parla Lluís potser ha arribat a un punt de no retorn. Com que jo ja sabeu que sóc un optimista visceral, tinc la certesa que aquesta triple acció, aquest triple impacte, aquesta tormenta perfecta, que recau en un moment que la gent ja està molt cansada dels nostres polítics i que s'ha notat amb els números, siguin els que siguin, els números són molt pitjors que eren els anys anteriors, i l'ESMA amb què hi anava la gent, els que hem estat repartint ho sabem, dista molt de l'entusiasme que hi havia en altres manifestacions. Per tant, l'escenari és favorable a aquest equip de Radio Adrian, de Directe 68, de Ràdio Catalunya Universal, de la mentida, de la traïció a la independència. Nosaltres n'hem après, poc o molt n'hem après. Arribem plens d'energia, d'il·lusió, de motivació i amb la falç al puny. I guanyarem. I jo tampoc tinc molt més a dir-vos, que però ho deixaria en aquest punt, em sembla que ja està. Per tant, si teniu preguntes a fer,
Ahora es el momento. Yo tenía una sobre un nombre que has mencionado, Miguel Celadas. ¿Rex, de segundo apellido? Em sembla que sí, però això seria bastant off-topic, eh? No, no, és que coneixo fa 30 anys. Sí. Bueno, así esporádicamente, no estoy siguiendo. Pero es perillosa. Ya en parlem després. No, però la puc contestar. A veure, per si... Mira, vaig a... he après de... Primer, el Miguel a mi s'ha portat impecablement. Per tant, hi ha una cosa que és allò, em sembla en castellà, és te bien nacido, ser agradecido. ¿Vale? Això no vol dir que jo comparteixi les seves posicions amb tot. Però com que hi ha persones de les que són molt importants per a mi i coses molt importants per a mi que sense l'existència del Miguel no hi serien, és a dir, el Miguel ens ha permès trencar la censura amb un tema que encara que hi ha entrat ara no és el seu tema essencial. I ens, no. ha donat veu que altra gent no ha fet. Ens ha permès... No, però és que si em preguntes tens el risc que et contestin. Perdó. Jo he dit només... Ens ha permès anar al Cafè de l'Òpera, que ens ha obert la porta a ell, ens ha permès anar a Nostra Televisió, ens ha fet dues entrevistes, ens ha fet un acarament i ens està sondejant fer-ne d'altres. Ho dic perquè hi ha persones que no són percebudes com a perilloses, que quan al final farem el càlcul d'actius i passius, doncs resulta que el Miguel, sense ser segurament independentista, haurà fet més que la majoria immensa d'independentistes per aquest factor que porta. Perdó si m'he allargat una mica la resposta, però... Què més? Ja t'ho explicaré. Bueno, sí. O un altre dia. Ja, per mi és una cosa que el canal que ho fes segurament serà per semblar una mica d'això. Però... Però d'això comparat amb el que dius tu, ja normalment o estàndard? No, per saber... Per saber. Si no ho vull dir igual, ja tens, eh? Si ho fes després del... És com aquesta maniobra de l'infecció que estan fent des de l'Ajuntament de Barcelona, com que l'última que toca. No, bueno, o sigui, jo suposo que hi haurà gent com jo que agrairà que si dius PDU de l'AMB són una mica moltes lletres. PDU no faria tot. Sí, això sí. Però aleshores, té una mica de dues coses, no sé si és acabant, eh? Té una mica, primer jo no domino a fons aquest tema, més que ara perquè l'únic canvi climàtic que hi ha és que quan surto que fa molta calor d'estar revisant el llibre, quan vaig a fora si fa més fred o calor. Els últims dies el canvi climàtic que hem tingut és aquest. No et dic això. No, ara dius negacionista, si dic no, t'estic negant, però no. No, el que dic és que no, estic tancat en el nostre món propi. Però això té un punt de distracció. Però té un punt també per mi que s'assembla a que no en saben, perquè en realitat són més actors que polítics. És a dir, quan voleu, em recorda, ho he dit altres vegades, eh? Sí, és horrorós veure segurament una sèrie de medicina al costat d'un metge o d'advocats al costat d'un advocat, perquè les sèries són sèries. No, sí que agafen un punt d'allò, però si el doctor House, quan un tio té no sé què, els primers dos minuts jo li diguessin el que té, ja no hi hauria sèrie, no? Han d'equivocar, han d'estar patint. I una mica és això també. Si quan posa gent als llocs que són actors i que són de la corda que toca que siguin, et trobes aquestes coses. El que passa, amb això em recorda una cosa que diem al documental. El problema és que aquí se'ns fa estrany perquè ens han venut que això és una democràcia i que són gestors.
en el documental ho diu, diu el John Pilger, per mi és un periodista de referència, encara que últimament no sé si no l'han apretat una mica massa. Aquest ens ha parlat dels aborígens, ens ha parlat de Vietnam, és un tio per mi de referència. I ell fa uns anys, una persona que vivia en un règim comunista, li va dir, és que nosaltres tenim un avantatge sobre... O sigui, els que vivim en dictadures tenim un avantatge sobre els que vivim en democràcia, és que no ens creiem res del que ve dels mitjans de comunicació. Que clar, el pitjor aquí és que ens ho creiem, ens creiem que si ve de TV3 serà veritat, quan no. És la mentida que saben que a nosaltres ens farà gràcies. És que es tracta de que cadascú pugui triar la mentida o el titella que el fa feliç, no? Per tant, això per dir que no puc dir que domino el que tu m'has dit, però que no em sorprèn. És de la mateixa manera que si tu ja em diu que l'has vist a la tele fent de metge i quan surts d'allà li preguntes si allò teu que tens tu té mala cura, no? I dirà, escolti, que jo sóc actor. A l'Ajuntament de Barcelona hi va haver un altre fa poc també que es barallaven sobre si podia... Esquerra, hi ha un lloc que té un mirador allà dalt i no sé què, i la Colau va no autoritzar el d'Esquerra, bueno, que deies, escolta, i la independència quan, no? L'Ajuntament de Barcelona, bueno, és que ja té una persona que definim en el documental, clar, l'única feina que havia tingut abans d'això, bueno, les dues feines eren una, bueno, el de fer d'allò de Superwoman, allò d'això no ho conto, eh? Però un paper petitet a Antena 3, que jo penso que devia ser la formació d'actriu, això devia ser el treball de recerca, i després la segona feina, una subvenció que li dona el govern de Trias a l'Observatori d'Est. Clar, que una persona així, que a més ens confirma la Marta Cuera, que arribava a les intervencions dels Mossos 5 minuts abans, havent pactat que no li passaria res, que havien acordat que ningú cobraria sou i ara és públic i notori que no només ella, sinó diria el seu marit o parella, Adrià, i la Gala Pin, també cobraven, que el sou li paga Convergència, diguem, per via indirecta, i que el seu salt a la glòria és perquè li regalen el programa al convidat 9 mesos abans de les eleccions, que suposadament seria el feu de Convergència, i Convergència, que suposadament és el rival de Colau, li regala un programa blanc, blanquíssim del convidat, perquè ella pugui plorar i fer cara de pena perquè la gent la voti. Clar, esperar que una persona que no va poder acabar la carrera diu que per falta de diners, perquè a sobre després se'n va Erasmus a Milán, que no és la ciutat més barata d'Europa per fer Erasmus, i els que n'hem fet sabem que la beca et cobreix el tallat del dematí, però tot l'altre no t'ho cobreix. Clar, és una persona que no té les capacitats, perquè el tema és que no està ni ben fet el càsting. O sigui, quan ja assumim que tot és... us hi podíeu esforçar una mica més, no? Per tant, a l'Ajuntament de Barcelona nosaltres no fem política municipalista perquè nosaltres tenim una funció que és guanyar un cop les eleccions i declarar la independència, però penso que la sensació de desgavell a l'Ajuntament de Barcelona ens arriba de moltes bandes i per tant no m'estranya molt el que diu. Algú més? Vull que sapiguem ja alguna cosa de la voz de la Rambla. Tens alguna informació? Perquè des que va passar fins ara jo no tinc res. Bona informació. Nosaltres hem parlat dels programes, del 9 al 13 de Radio Adrian. Diria que som els primers que ens vam mullar en públic sobre el que ha passat. Bueno, no sé si únics. Seríem, és plural. No primers i únics. Molt poca gent n'ha parlat, però el tema és que ells han trigat 2 anys per arribar a mig camí del que nosaltres vam arribar en calent. O sigui, jo penso que se'n pot d'investigació. O sigui, per mi una cosa que és molt dramàtica és que jo em considero periodista. Jo no he estudiat periodisme, però jo em considero més periodista que el 90% de gent que cobra per fer de periodista a Catalunya. Quina va ser la meva... Quan arribo a Barcelona, diguem que teníem ja teníem fet els primers cursos de carrera, perquè ja portàvem 3 anys de lluita i ja havíem començat a entendre com funciona el món. I clar, t'arriba una cosa que si has estudiat altres situacions d'aquest color és que es reparteixen un munt de paràmetres. És a dir, les execucions extrajudicials dels suposats autors, que apareixin la documentació, que és una cosa que no hauria d'aparèixer. I que càmeres... Tot això recorda altres coses que hem viscut igual. És a dir, els que heu seguit una mica l'11S als Estats Units, sabeu que al Pentàgon hi ha un avió que es plega i que a 47 metres es pleguen just abans d'impactar per fer un forat de 4, i que el rècord del món d'uns tios que apenas sabien volar avionetes poden fer una cosa que els pilots experimentats diuen que és impossible fer.
amb aquella força de la gravetat i tal, volar a 70 centímetres del terra i no tocar fanals, havien anat fent així, i que una cosa allò penetra tres, és a dir, allò és un missil. I a part, tenen els nassos que han confiscat totes les càmeres del voltant i es posen davant una cosa i diuen, aquí veieu l'avió, i no es veu. O sigui, han arribat ja a la indecència de posar-te una imatge que no es veu res i dir-te que tu estàs veient un avió. Sí, és com si diguessin, i aquí veieu com l'unicorni rosa està tombant el Pentàgon i hi hauria molta gent fent així. No? Clar, jo em vaig prendre la molèstia. La Rambla és un dels espais més videovigilats del món. Però és que, a més, ja tot qui té mòbil avui en dia. És una digressió, per exemple, em fa gràcia, jo pensava, això, les pel·lícules de terror, ara que hi ha mòbil, no ho podran fer, perquè sempre algú que està sol i no pot trucar enlloc, no? Però, bueno, ara s'acaba la bateria o no hi ha cobertura. Però aquí el mateix. I aleshores, què vaig fer? Doncs vaig recórrer a peu a l'itinerari que diuen que havia fet la camioneta. I vaig, sabeu quantes càmeres vaig comptar? 18, només en els quioscs del tram, però que són les que ens haurien de donar millor visió perquè estan orientades cap al centre de la calçada. O sigui, aquestes haurien de ser la imatge principal. Doncs de 18 no n'hem vist cap. Ja sé que sóc un conspiracionista, però que de 18 càmeres totes s'han espatllat al mateix dia. O sigui, el que passa en les falses banderes, o pitjor, això no és falsa bandera, això és que tots han jugat junts, eh? Abundarem això. És una doble cosa, que proves que hi haurien de ser no hi són. És a dir, les càmeres hi haurien de ser i no hi són. I l'altra és que coses que no hi haurien de ser hi són. La documentació, ja es veu, no? Sí. T'oculten les proves reals i en planten de falses. Per mi un exemple paradigmàtic de plantar proves falses és a l'11M a Madrid, que la gent avançada sap que això va ser la OTAN, que havia fet un exercici que li diuen CMX del 4 al 10 de març, estan intentant impedir atemptats terroristes. Això em recorda que em sembla que l'incendi del Liceu va ser quan estaven intentant posar la cortina tallafocs, que diem, Doncs aquí igual, tu fas un simulacre per evitar atemptats terroristes i l'endemà et colen el més important de la història de l'estat espanyol. És ser gafes, no? Doncs allà la prova fonamental per agafar aquesta gent és un mòbil que es troba en una, ho recordeu això? Hi ha una motxilla que a ningú se li hauria d'acudir, on hi ha els morts i els ferits, agafar una motxilla del tren i portar-la i fer on són tots aquests. No? O sigui, ja seria el primer premi et felicito fill pel que decideix portar la motxilla. I aleshores algú mira i resulta que hi ha un telèfon que resulta que havien sigut tan burros, o sigui, han pogut burlar tot, però eren tan burros que en comptes de posar a les 7 del matí, havien posat a les 7 p.m. Sabeu què passa? Que resulta que és un model de mòbil que només té rellotge de 24 hores. No tenia... Tu no et pots equivocar. Tu no pots equivocar 7 per 19, que no? I d'aquesta prova falsa penja tot l'altre. Doncs aquí... Jo m'imagino que són uns catxondos els guionistes d'aquestes coses que es deuen avorrir ells mateixos i ja van fer el més difícil. I perquè aquí no només van trobar la identitat dels sospitosos, a part la van trobar mig cremar, perquè quedi més sospitós. O sigui, són uns tios que cremen, però no ho cremen bé perquè encara se'ls pot reconèixer. Però és que han trobat els vales dels xinos de l'acetona i la destral que van comprar. Tothom, tot és sapigut, no? Que tu ja al xinos, que és un lloc que tothom demana factura de tota la vida, sobretot si vas a fer un atemptat, aquell dia demanes factura i estan mirant a la mà, no fotem. I planificaven l'atac terrorista en un lloc que la gent anava allà a fer festes, quarters. O sigui, un dels llocs que es reunien era una casa a l'estany de Banyoles, em sembla que la gent anava allà i ells estaven allà planificant això. És a dir, no hi ha per on agafar-ho. Posant-se una mica més pesat. Em va costar... Bueno, jo hi vaig dedicar molt temps, això. Val? Per què? Perquè no vaig tenir la sensació que ningú més ho feia. Dels dos vídeos que hem vist, els dos són falsos. O sigui, no hem vist... Perquè hi ha una cosa que a mi em va costar agafar-ho i és bestial, però és bestial com ens manipulen. Que hi ha un vídeo d'unes persones que estan veient maniquís, la Marilyn Monroe, que és el Museu de l'Eròtica, i tenen la porta oberta de bat a bat i és un primer pis i ens han dit que hi ha hagut centenars d'impactes d'una camioneta que fa 40 segons que està baixant la Rambla
i atropellant gent, i allà tens persones que no senten res, perquè com que la càmera és muda, el nostre cervell, si no li dones l'ordre de dir que aquella càmera és anòmala, tu penses que està sentint el mateix que ells, i no, perquè ells, a no ser que tots coincideixin que són sords, ells estan sentint el que realment passa. I el que realment passa no és que només surts quan passa la camioneta, és a dir, quan tu només hi veus, per interpretar la manipulació que volen que interpretis, fan sortir els actors quan passa la camioneta, o més ben dit, jo diria, digitalitzen la camioneta quan surten els actors. Però si això fos de debò, haurien sortit mig minut abans. Però per haurien sortit amb mòbils, avui en dia haurien sortit amb mòbils a fer fotos, però clar, haguessin fotografiat un croma, segurament. Aquest vídeo és increïble que ningú no digui que és fals. Sabeu què vull dir? És a dir, no pot ser que tanta aquesta gent que cobra, els interpretadors, ningú diu que és fals. Després hi ha un altre vídeo que entren a sota... No, després hem parlat amb botiquers que diuen que hi va haver dues onades de gent entrant a... O sigui, semblava presa 1 i presa 2. Estava a la meva botiga i va entrar un munt de gent i van marxar i al cap de 10 minuts i van tornar. Jo he vist un vídeo on hi ha gent que realment semblen extra perquè els donen l'ordre i es mouen. O sigui, estan allà darrere, hi ha un tio amb un megàfon. Estem parlant de carrer Tallers o un lloc així. Hi ha gent darrere un cable que hi ha un que diu ara i surten corrent. Hem vist un tio amb la cama desllorigada del revés, estirat a terra, i que després hem vist unes imatges des d'un autobús que la mateixa persona està asseguda allà bevent aigua. Això a les Rambles no pot ser normal, no hi ha ningú assegut. Aquesta escena només pot ser després de l'anterior, no abans. No és que tu estàs assegut allà al carrer i coincideix que passa una camioneta i et desllorigui a la cama. No. És la típica pausa de rodatge, no? Has rodat, t'han girat la cama i després això. Això ha passat. Jo he vist vídeos de persones a la televisió holandesa que deien que els trets vivien... Estava en un restaurant i els trets havien impactat aquí. No hi van haver trets. Hem elevat tant trapero la policia catalana. En el moment troncal de la nostra policia, és tolerable que una persona a peu pugui creuar tota la ciutat sense que ningú el detingui, assassinar a Pau Pérez, agafar-li el cotxe i trencar un setge i escapar-se? Això genera alguna tranquil·litat sobre la policia, el seu comandant en cap i el seu conseller? Conseller que, a més, un tio que també té el premi al GAFE, eh? Perquè Joaquim Forn el posen al juliol de conseller tal i ja el mes següent ja se'n passa Barcelona. I després, dos mesos després, se'n passa l'1 d'octubre, que Interior és dels que més feina té. I se'n va a Brussel·les, però també té la idea insana de tornar aquí perquè el detinguin. Home, i a part, has estat 10 mesos conseller i et demanen 25 anys per un referèndum que ells mateixos han dit que era de broma. Si això no s'agafa, oi? Per tant, no sé si et consideres contestat, però qualsevol cosa que hem vist no quadra. I quan nosaltres vam fer això, VilaWeb es va atrevir a dir que era Montxerraires i no sé què, sense dir el nom. Per això us dic que encara que no ho sembli, encara sigui per parlar malament, els que hem viscut atacs al que diem, però sense dir mai el nostre nom perquè ningú pugui tenir la curiositat d'informar-se del que diem, que posin el nom ni que sigui per parlar malament ja vol dir que ja no ho poden tapar. Però per tal va dir que era Montserrat, o sigui, per tal, dos anys després, penso que correspondria demanar perdó, perquè quan dos anys després tu dius que sí que hi ha hagut intervenció de l'Estat i dius la meitat del que diem nosaltres, lo normal seria disculpar-se d'aquells que, sense cobrar les subvencions que té ell, ni aquells contactes que té ell, ni el personal que té ell, vam anar molt més lluny, molt més abans. No, yo comentaba eso que decías, que es muy súper hombre, con todo que todas las, que todas, cuando te ingresaron, que todas las, que hay control del ayuntamiento, de eso, ¿no? Que todas las organizaciones. Yo te diré que hasta tu propio cuñado puede ser el control, que lo sepas. Hasta tu propio cuñado puede ser... Tú estás asumiendo que yo me porto bien al meu cuñado. No. Te imaginas que yo buscaba una excusa ya para partir peras amb ell y ahora me has fotut a huevo. No porque te lleves mal con el cuñado. Es que en el complot... Bueno, con un cuñado no tenen bona fama, pero bueno. Ya, por eso. En el complot... Sí. No están solo las instituciones. Hay mucha gente. Sí. Mucha gente. Incluso los que están a tu lado. Sí. El que mejor te echa el aliento en la nuca es el mejor amigo que tengas.
Bueno, ya sobre ya es que bueno. Yo te lo comentaba porque lo conozco este hombre y luego lo comento, te lo comentaré. Bueno, ahora más barrejat dos temas aquí aparecen separados. Sí, sí, però, és el mismo tema. Però, però ja molt, no, no, és una paraula que jo no faig, és una paraula que jo no faig servir, però te l'accepto. Però hi ha moltes persones, però a veure, utilitzen el sistema de la targeta blanca. O sea, la targeta blanca és darte un sueldo, un sitio, un trabajo, sí, tu mides sí, bien, però a canvi jo tens que fer algo. Pues esto. Però això, sí, però això sí, no, el problema també, la reacció tan virulenta que tenim els que han començat aquest projecte, amb perdó per l'arrogància, però és que si no hi ha valents, no hi ha covards. És a dir, la nostra lluita per destapar això, les persones que sabien que jo estava tancat en són còmplices. Eh? És a dir, l'única que es pot excusar és el que no ho va llegir, que és molta gent perquè estava censurat. Eh? Però, clar, és molta gent, però nosaltres ho diem sempre. Bueno, primer, és una cosa evident que els règims totalitaris no triomfen perquè molta gent sigui dolenta. Triomfen perquè hi ha una minoria dolenta i una majoria covarda o còmoda o acomodatista. No és una majoria. Hi ha una immensa majoria que no s'hi oposa. Jo sóc raret, el qui em coneix ja ho sap, però... O sigui, jo quan veig una imatge d'aquestes on el metro es pega algú per ser d'una raça diferent o tenir una opció sexual diferent, a mi m'indigna la gent que no fa res. I jo penso que he donat proves a la meva vida, és a dir, no és allò de, ah, si t'hi trobessis tu. Que ja és el mateix que quan ma mare em parla d'un desastre natural, que la majoria no són naturals, però ja sabem que hi ha el HARP i hi ha tot això, eh? Però acceptem en la meva innocència el que pensava jo fa 5 anys que eren desastres naturals. I la planificació. Però això ha passat sempre, diguem, ara pot passar més. Però a mi m'emprenya molt més la gent que es mora perquè tenia un sistema que és podrit, això sí que és evitable, però que eventualment hi haurà un terratrèmol o això no em puc... Això és la natura, val? Però aquí el mateix, que hi hagi una minoria de gent que no accepta la diferència sexual, de raça o el que sigui, és llei de vida, malauradament. Però el que m'encén les venes és que hi ha 99 persones en aquell vagó i no hi ha... Perquè entre 99 tampoc cal ser molt megavalent, eh? I, per tant, això és igual amb tot. I nosaltres sempre ho diem. Jo em faig responsable del que dic. No em faig responsable del que diuen que he dit, que no s'hi acostuma a semblar. Jo no dic que tothom és traïdor. Per començar, jo dic que els que manen col·laboren en la traïció, perquè hi ha gent que és traïdora, hi ha gent que no en sap més, hi ha gent que li fan xantatge. Hi ha gent que, ostres, per pagar ell... per pagar la hipoteca i el no sé què, aquest ja no mira enlloc. I no és veritat que siguin tots. Jo he estat en algunes conferències i diuen l'únic independentista, no és cert, perquè m'estarien dient imbècil. Una cosa que, si fos una cosa que l'has de guanyar per a veure qui pixa més lluny, la pots guanyar tu sol. Però una cosa que s'ha de guanyar d'una o una altra manera revalidada per una majoria, seria imbècil un pensar-se que no, al contrari. Jo el que soc és un de la majoria independentista que he tingut la sort o la desgràcia de tenir accés a certa informació i no estic disposat que aquesta informació no serveixi perquè recuperem la independència, ni més ni menys. Però que hi ha molta gent, segur, però totes les pel·lícules que parlen d'això, la pel·lícula La vida dels altres, sobre el règim de l'Alemanya comunista, l'última escena, la dona del protagonista es suïcida perquè ha sigut ella que ha estat espiada amb ell. I hi ha pel·lícules també d'Irlanda del Nord que quan et detenen un per no pelar-te, doncs a partir d'aquell moment has d'informar del que passa a l'entornira, ja ho sabem. Però tenim, jo penso que tenim l'oportunitat ara, jo ho parlo a vegades amb altres persones. Mira, hi ha lluites que seran molt més difícils de guanyar. A part que jo ja fa anys que ja no entro en dretes i esquerres i tal, eh? Però si un és realment socialista o no n'és, és tan complicat perquè no tens... Però si tu ets independentista, dius que ets independentista i impedeixes la independència, això no requereix interpretació. Per tant, tenim la sort de que aquí l'han fet tan grossa. I jo penso que tenim l'obligació i portem la torxa també per altres pobles, perquè quan desmuntem el nostre, pobles que potser no han tingut la sort de que hi hagi sortit gent del mateix ou, i en comptes de sortir una serp ha sortit un jaguar o un poller, val? Un altre animal, doncs allà igual no ha tingut aquesta coincidència. Però sí, hi ha molta gent que només que és mal, o sigui, igual que es parla del nacionalisme banal, però també hi ha el totalitarisme banal, que és el d'aquells que no s'hi oposa. Sí, una altra pregunta que sí que la resposta
necessito per dos o tres conferències o quatre. Per tant... Però la faràs igual, això és una cosa que em dius. No, ja sé que no hauria de dir això, però ho diuen. És, vale. Això no sembla. Vale. Ja sé que no ho fan. Vale, vale. No, però si ja, si ja m'estàs donant la sortida fàcil, diré, això t'ho diré. Però la cosa és, com puc amar la independència de Catalunya? Aquesta seria una de les respostes que a mi, personalment, ara, en la zona sintètica, podria dir alguna cosa. Perquè jo sé que això, això, el programa aquest, ha de ser extraordinari. No, però primer... No, però no, però es pot contestar... Primer, hi ha respostes que duren molt poc, eh? És com s'ha de fer, volent-la i fent el que han fet tots els països del món que són independents. I no fent totes les coses que hem fet aquí perquè estan fetes per gent que no volia la independència. Això ja hi ha un dolor per... És un, bueno, però ja és una contesta. Sí, sí. Dos, sí, però no. Creant... No, però has de fer col·lapsar un sistema que està posat allà perquè mai siguis independent. I aquest col·lapse, doncs, passa per trencar la censura i que sigui inevitable a la font de la veritat. Abans hem parlat que hi ha persones que no volen saber la veritat. Però són molt menys les persones que volen que tot el seu poble se n'enfoti d'ells perquè es neguen a assumir la veritat. O sigui, hi ha un exemple d'infidelitat, igual s'entendria més. No? Hi ha gent que accepta infidelitat però no accepta que el casino del seu poble tothom se n'enfoti d'ells i que quan entren ells deixin de... És a dir, quan exposem que la veritat i l'engany ha estat tan catedralici, hi haurà una majoria de gent que tombarem això de manera organitzada. Perquè hi ha hagut règims que han caigut d'una manera... no pel mateix motiu, però Ceaușescu, avui parlava amb una persona de Romania, que deia, no, i Mussolini semblava que era hegemònic i no n'era. És a dir, hi ha canvis històrics i el canvi aquí és una revolució de la veritat. Però aquesta revolució de la veritat passa per trencar la censura. I trencar la censura passa per fer coses... He estat a punt de dir la tercera, imagina't, sí. Passa com fer un documental que ho explica, fer un llibre que ho explica, fer alguna acció més que ens plantegem, aconseguir despertar una massa crítica de líders naturals que són els que en comptes de tirar-te el fulletó a la cara són els que estan repartint aquest tipus de fulletons. I a partir d'aquí és el que deia abans. Primer, com es fa? Centrant-ho en... O sigui, és important a vegades saber com no es fa i aleshores no fent el com no es fa, ho fas. Com no es fa és separant-nos per ideologia, per religió, per gènere, per globals, per llengua. Com no es fa és així. Per tant, qualsevol que parla d'això és que no vol la independència. Perquè per fer la massa crítica a la independència hem de tenir molta gent que no pensa com nosaltres sobre immigració, religió, polítiques de gènere. Per tant, tothom que posa un element separador és no fer la independència. Perquè, a més, suposa perdre temps en decidir. És una mica decidir com, de quin color vols pintar la paret de la presó. Per tant, ha de ser un tema. O sigui, quan tu portes 300 anys en una presó i tu o vols sortir de la presó o si trobes excuses que ja t'has acostumat a la presó i tens un síndrome d'Estocolm, que em sembla que el de Catalunya retirarà del llibre dels rècords. El síndrome d'Estocolm, es diu síndrome d'Estocolm quan és... d'una persona. Quan és de diversos milions és síndrome de Catalunya. La majoria d'un poble... No fent les coses que no s'han de fer, perdó, però és... No seguint els partits que no la volen ni els líders que han fracassat. Que a vegades és més senzill que això. Quan diu no. Sí, m'ha arribat. El fet de no ser estat fa que tolerem unes coses que els estats no toleren. Sí, Puigdemont... Sí, el fet aquest de que sempre és culpa de Madrid... Si tu fossis un estat, no es permetria. Si Puigdemont, jo l'he sentit dir que no declarar la independència el 10 d'octubre va ser una errada de caràcter històric. Doncs aquest tio no es pot presentar cap elecció més, no? Sí, no és que sigui llanqui, però algú es pot presentar, pensar que els Estats Units reconeixés que una cosa és una errada garrafal, però el tio diu, però vota'm, encara diu, no, però posa'm 5 milions a la caixa de resistència? No. Per tant, com s'ha de fer? Fent-ho normal. És que també m'ha captat que ens ho compliquin molt. Com s'ha de fer? És que la resposta també és molt senzilla. Com s'ha de fer? Tenim majoria en un Parlament legítimament constituït i un mandat exprés per declarar-la. Dictamen del Tribunal Internacional de Justícia del 22 de juliol del 2010 sobre el tema de Kosovo. És que la resposta és aquesta. Hem tingut un mandat exprés? Sí. Hem tingut una majoria dels que diuen ser-ho? Sí. Han declarat la independència? No. Ho van fer veure. Doncs aquesta seria una resposta ràpida també. I sobre la resta? Però tu encara ho has fet bé, perquè tu sembla que, o no ho has dit,
o no ho has dit, o i en quan hi ha una pregunta que és molt, sembla l'exemple que sembla que és una digressió, hi va haver uns expresoners, eren uns convictes que s'havien fugat, i en un control policial els va preguntar d'on eren i van dir que de Frisco, i els van trincar per això, perquè tota la gent de San Francisco diu que són de San Francisco, però no ho sé segur, perquè no hi he vist. Llavors, aquí és una mica això. Quan tinc una persona que tu estàs donant-ho tot per la independència i et diu com ho fareu, ja sé que la pregunta no va de bona fe. En general, eh? La pregunta normal seria com ho farem. No et dic que tu no ho has fet servir, sí, eh? Però et dic que és una cosa que per mi és igual de reveladora que els que deien que eren de Frisco, que és com si diguessis que ets catalufo, eh? Si dius que ets catalufo és que no ets català. Doncs, això, però com la farem fent-la? Cada un posant... És que jo ho veig al revés. O sigui, jo no ho veig tan difícil, jo ho veig més fàcil que mai. Però fins i tot per animar que algú financi aquesta revolució no has de demanar molts diners per fer tancs, ni has de demanar res, eh? Has de demanar uns quants milions d'euros per tenir gent treballant i anuncis a premsa i ja ho tindríem. Per tant, jo ho faig al revés. No l'hem tingut perquè hem tingut gent que treballen perquè no la tinguem i perquè tenim tot de mitjans de comunicació que ens han explicat com de normal és no fer les coses bé. Però, perquè ho dic a vegades, eh? O sigui, ens hem de treure no només la gent i els partits, ens hem de treure les seves frases, que ens han dit que no la podem fer perquè ve l'exèrcit. O no ho podem fer perquè no som prous. No, com ho farem? Doncs normal. Tampoc et donaré tot el detall perquè també hi ha coses que les han podrit. La frase no podem donar tots els detalls a l'enemic és certa. Però que això s'ha fet servir per enganyar la gent, perquè te l'han fotut al davant dels nassos i t'han dit que era una jugada mestra, també és veritat. M'has d'acceptar que hi ha coses que no les posarem aquí, però bàsicament has de controlar el territori, has de fer una sèrie de coses, has de controlar el territori, has de tenir una majoria, però és que aquí es muntarà un sidral, ho dic moltes vegades. A l'estat espanyol tindrà un gran sidral amb gent que els han enganyat sobre el procés allà. Hi haurà un sidral al País Basc, hi haurà un sidral a Escòcia, hi haurà un sidral a la Flandes, segurament, i a Irlanda del Nord. Per tant, és que acaben moltes coses. Per tant, la farem, doncs, cadascú de nosaltres, posant el millor que tingui i deixant de seguir el show de Truman, deixant de votar eleccions. I cada un de nosaltres més intens el que creiem. Sí. Sobretot feina, perquè... No, ho dic perquè... No, perquè també s'ha d'entendre el que és un moviment de resistència. Poder fer el país més lliure del món no vol dir que el camí a arribar-hi no s'hagin de tenir uns plantejaments més semblants als que tenim al cap de la resistència antinazi que de les assemblees, que per ja hem descobert que les assemblees es manipulen. Per tant, nosaltres hem de tenir un control ferri sobre la informació que tenim i hem de fer les coses amb normalitat. Tenim majoria de la població que vol recuperar la llibertat com és normal. I si això no hi posa una sèrie d'individus i individus que ho fan tot al revés, perquè tenen ordres de fer-ho al revés, ja no seríem. És que ells mateixos ens han enverit... No dic a tu, però ens han... ens plantejaven com ho farem el 2013, no? El 2013 fas una cadena humana, igual que la van fer les repúbliques bàltiques, que en menys de 2 anys ja eren independents, i aquí només va servir per fer un procés participatiu que era, impedir la independència. I a ningú, ningú es preguntava com ho farem el 2013, només es preguntaven quantes setmanes trigarà. Per tant, això, posant l'esforç a cadascú, no fent les coses com les han fet els que no la volen. No dividint-nos per ideologia, no demanant referèndums que no podem guanyar, és això. I el camí que és fer una declaració electoral d'independència amb partits nous, un cop desmuntat l'engany. I no esperar que l'explicació sigui anar a votar unes eleccions espanyoles, perquè no és això. Però seguirem. Sobre la convocatòria d'eleccions? Bueno, sobre la convocatòria d'eleccions només dic que els oients de Radio Adrian no haureu estat sorpresos, que jo diria que ja ho vam anticipar. Per entendre les regles del joc, primer has de saber de quin esport es tracta. Nosaltres creiem que l'esport és fer un referèndum a l'escocesa perquè no hi hagi independència. Entenem que perquè això passi, com que l'estat espanyol ha dit que no el pot permetre, requereix la ficció de que algú li obligui, aquest algú ha de ser algú internacional, digue-li Vaticà, Unió Europea, Estats Units, etc. Perquè això passi, hi ha d'haver tensió. Perquè hi hagi tensió, hi ha d'haver la sentència. Perquè hi hagi la sentència, els d'aquí es van haver d'entregar. És a dir, que en principi
arribaríem al Big Bang, el qui cregui una altra cosa, tal. És anar enrere, i quan vas enrere, després, llavors has de tornar a passar i acabes al mateix punt. Eh? Per tant, han de generar tensió. I quan hi hagi aquesta tensió, què millor que no hi hagi govern espanyol per poder-ho gestionar normalment? No. I l'altra cosa és, algú se li acut amb aquests partits espanyols que posen Espanya per sobre de qualsevol altra cosa, que es fotrien un gol en pròpia porta tan bestial com no tenir govern en el moment que ha de sortir la sentència? És dir, bueno, això només s'entén amb això que ens han ficat al cap, que ells són imbècils, cosa que si ells són imbècils i ens tenen ocupats fa 300 anys, no acabo la frase de què seríem nosaltres, no? El que has tingut per imbècil per un imbècil, no sé quina paraula. Això ho ha dit avui a l'Ignasi. Què ha dit? Què ha dit? Que ha dit que, bueno, que no tenen dret a res, que d'alguna forma han fet pues, que totes les vides estigui contra ells, contra els partits, per tant, fins als nassos, que no creuen res. Sí, però, bueno, en paral·lel, però sí, però tot el que no sé, sí, però és que a vegades el 95% de la veritat serveix per enganyar els desperts i que no, o no. Si no dius que això es fa expressament, és que és diferent. No, jo què he dit? Jo t'he explicat tot el procés estratègic que tenen al darrere i aleshores el tornem a fer endavant i l'acostumem a encertar. És que sempre fan al revés del que tocaria. O sigui, per llei de matemàtica no pot ser. Que els catalans havien d'anar junts el 2015 i van separats, i que el 2017, on no havien d'anar a eleccions, havien d'anar junts i van en tres llistes. És matemàticament impossible que sempre triïn la pitjor opció dels seus. No és possible, no? La matemàtica no ho permet. Per tant, per mi cap sorpresa. A part que no es puguin entendre els que es van entendre per treure'ls de... És que no hi ha per on agafar-ho. Per tant, bueno, hi ha un avançament electoral. Jo sí, ja no vaig votar les anteriors, ja no us dic, però el que sí que dic és treure-li dramatisme. És com si Truman ha d'anar a votar les eleccions per alcalde del show de Truman o no. Doncs, si creu que hi ha d'anar per poder-se escapar, però no ho fa pensant que aquell alcalde acabarà el show de Truman. Ho fa perquè potser es pensa que així enganyarà el productor del programa de que encara no s'ha donat. Però cap ajuntament, cap elecció espanyola, cap elecció europea i cap elecció del Parlament de Catalunya que no sigui ben esfondrat aquest règim, i que la unitat estratègica sigui el poble de Catalunya sota la pell de Directe 68, tot l'altre és fugir d'estudi. Perquè ja ho vaig explicar, jo diria ja fa 5 anys. El truc ens l'havien de fer a Catalunya en aquest període de temps. Tot el que és fugir cap a Europa, cap a l'Ajuntament, o sigui, només havíem de vigilar el Parlament de Catalunya, ens l'han fotut això, eh? 7,5 milions de catalans no havíem de mirar ni a Europa ni a res. Havíem d'estar mirant que els tios que ens representen i que van dir que la declararien fessin el que els hi vam dir. I havíem de mirar només aquí i l'esforç d'ells és que mirem a tot arreu menys aquí. Que mirem si l'Ajuntament de Castellfollit de no sé on té llaç groc o no, que mirem si el tren de Salt quan passa per davant de Lledoners toca els carrers seran sempre nostres, que mirem si Puigdemont ha posat m'agrada en una web coreana que té l'estelada. Són aquestes collonades, els diaris que tenim. Perquè, clar, amb una sola notícia que digués avui 70 traïdores i traïdors no declaren la independència, es veu que no es venen diaris. Per tant, això. Ulls, que no teniu casa. Home, sí. Això dic que això. Bueno, però tu no el tornem a veure, no? Sí, doncs ja està. Una cosa, he tornat a fer còpies del text que va fer el David abans de la vaga de fam, Procés al procés, com proclamar la independència a Catalunya. Jo crec que qui no el tingui val la pena adquirir-lo perquè continua sent d'una utilitat enorme. I si no hi ha cap més pregunta, doncs ho deixem aquí per avui. Acomiadar els oients de Ràdio Abingham i els presentats, i ara aquí tots els que esteu aquí presents, i ara qui ho vulgui, doncs això, dieu-me qui vol anar a sopar junts i continuar parlant, que jo vindré. Hem reservat un lloc i així els trucaré. Molt bé. Bueno, gràcies, eh? Gràcies.
Bé, esperem que hagis disfrutat d'aquest col·loqui amb els oients de Ràdio Adrien. Recorda que si tens ganes d'assistir a dia en un, vagis a la web de directe68.cat/Ràdio Adrien o entres a directe68 i allí vas a la icona de Ràdio Adrien. Hi ha un formulari on pots inscriure't i on se t'informarà d'on se fa el següent mes. Recorda, el tercer dimecres de cada mes. Bé, això ha estat tot. Moltes gràcies i fins la propera.